Coses que m'estimo. Unes fotocòpies potser esgrogueïdes d'uns poemes poc assequibles o la imatge d'escuma benigna de la platja de quan era petita. El do del piano matí de diumenge amb l'estrall del fred a la gespa o la tebior de la llum de maig i la tendresa d'una primavera incerta. El meu plor per la mort d'un estel, anònim perquè la nit m'hi convida, i les imatges de l'amor, ni perdut ni finit, fent-me companyia. La lluita per una causa, sens dubte justa i digna, i tot l'escalf de la mà sabuda, perduda en mi i sense massa guia. La mirada humida de l'Anessa i la seva sobtada alegria, i les coses que no sé, i tots els desigs que tindré un dia. Marta Pessarrodona. Feliç qui sap desitjar un cos a l'ànsia que t'ofrena. Feliç qui sap escriure sempre i seduir-ne al escriure'l com el primer poema. Feliç qui sap córrer pels boscos, estimar els arbres i tornar amb la sentor de l'espígol. Feliç qui sap rosseguir un cos i recordar-lo en el tacte i dibuixar-lo en el somni. Feliç qui sap anar a la mar i tornar per dir tan sols que t'estima. Feliç qui sap estimar tan humilment com jo voldria. Imitació del desig. Si pogués mirar el món amb la teva innocència sofisticada, res no comptés serena davant l'hora. Si pogués només viure de memòries, de tornaveus, de rellotges parats i ulls d'ambre. Si pogués patir de nou per la usura de felicitat que l'esforç sempre comporta. Si pogués desfallir de fatiga cada nova tentativa, cada esforç, el pàl·lid reflex d'allò que vam viure. Si pogués tenir tot el que deixo, el que hi ha darrere cada paraula, cada poema. Si pogués almenys un instant, si pogués... Marta Pessarrodona. Que el temps passat manté l'imaginari. Voldria donar-te una rosa i rellegir, ben prop teu, els versos dels poetes que tant ens agraden. Voldria donar-t'ho tot, per creure que ha estat un malson, una boira, un error, un miratge. Voldria donar-te la certesa que la vida, si no hi ets, no em basta. Els dies són feixucs i les nits massa llargues. Voldria donar-te el coratge de tornar enrere i aprendre dels errors i fruir de ser un cos vora l'altre.